No, jo crec que és un atac al procés, no? Jo crec que algunes persones del govern central creuen que per preservar l'unitat d'Espanya val tot i han fet aquest atac amb el senyor Mas, després l'han fet amb mi perquè jo crec que no suporten o no suportaven que l'alcalde de Barcelona digués que estava a favor de la independència de Catalunya, no? I jo crec que és un mal plantejament, entre altres coses perquè jo sóc una persona que he tingut una relació molt bona amb gent del govern central i per tant em sembla absolutament tonto l'intentar fer una cosa de més tan burda, perquè la veritat és que això, l'informe en el que es basa això és tan mal fet que inclús els números de comptes corrents, inclús els d'Espanya, que diu que tinc, estan equivocats. És a dir, que és un informe molt maldestre i, per tant, home, crec que és una manera de fer les coses molt negatives i que algunes persones, inclús del govern, van pressionant els diaris perquè es publiqués això. O sigui que la veritat és que és molt gruixut i no m'ho imaginava d'algunes persones.